Nela. Es vídeo. Ale, Consuelo, que ven propeta el testó també. A mi venen tots, a veure el meu. El meu home ja ho dia. Tu estigues en casa que tot ve. En agarrar-te. Agarra'm, agarra'm. I digues que en tinc 90 i pico. Això ja ho has dit tu.